Saludos, buenas tardes. El sábado pasado era reelegida como secretaria comarcal del Bloc Compromís en la Safor Valldigna. Nos referimos a Pepa Izquierdo, a la que donem ja la benvinguda. Pepa, enhorabona per aquesta reelecció i també con no gràcies per estar així en esta casa. Moltes gràcies a vosaltres per donar-me aquesta oportunitat també. La pregunta és obligada, Pepa, després d'esta reelecció, quins són els objectius que s'ha traçat de nou com a secretària comarcal del Bloc Compromís en aquesta nova etapa? Bé, jo crec que són objectius que ja portem anys treballant, és dir, per una part, cohesionar la comarca. Nosaltres som un partit, el Bloc i Compromís, que pensem que la comarca és molt important i a partir d'ahí, pues, per una part, l'objectiu que sempre tenim, que és el potenciar, l'ajudar a tots els col·lectius locals, sobretot als col·lectius locals de poblacions més menudes que necessiten un poc més d'ajuda. També estar preocupats, diríem, per tots els temes que estan en la comarca, és a dir, temes d'infraestructures, temes que a més ja en portem molts anys i que cap govern ha donat una solució. I pues, els típics ja, que ja són tòpics, de la variant de la Safor, del tren Gandia-Dénia, és a dir, tota una sèrie d'infraestructures que no s'han portat a cap, que pensem que també són importants. Després també està el tema de la mancomunitat, és a dir, sobretot davant d'una situació econòmica, diríem, problemàtica, el que se potencia precisament una entitat que pot rendibilitzar molt bé també serveis i que, per una altra part, pues, també és una entitat important per a prendre decisions polítiques, però que realment afecten a tota la ciutadania de la nostra comarca, de la Safor Valldigna. Potenciar la mancomunitat com a espai polític, com pensen exactament aconseguir-ho? Jo crec que el consens és molt important. I, de fet, últimament en la mancomunitat, al ser una presidència, diríem, compartida per els tres partits, jo crec que això sí que, en certa manera, li ha donat cohesió. És important que es continuï en esta línia, perquè la mancomunitat és una entitat, al no tindre així al País Valencià una llei clara de comarcalització, realment les mancomunitats són unes entitats voluntaristes que es necessita per a que funcionen, per a realment que siguin útils a la ciutadania, per a que no siga una altra administració més. Es necessita un nivell de consens important. I jo crec que la línia és continuar potenciant aquesta línia de consens i, diríem, de que tots els acords siguin un acord de tots els partits. També la mancomunitat com una alternativa front a les diputacions, Pepa? Sí, per suposat. És dir, ara tots sabem que n'hi ha una proposta de canviar la llei de règim local i volen, en certa manera, potenciar les diputacions i eliminar o deixar amb menys recursos les mancomunitats. En un fals criteri, en el fals criteri de que les diputacions són més rentables per a la ciutadania, és a dir, per als ajuntaments. Nosaltres creiem que evidentment no, és a dir, les diputacions tenen molts diputats, molts assessors, tenen molts tècnics, evidentment, però aquesta part més política realment sí que té una despesa molt important. Jo vull dir que en aquests moments la mancomunitat de la Safor dirien que no té assessors, té una sèrie de polítics que són en aquest cas els alcaldes i un altre representant, però no té una despesa clara respecte a aquesta classe política que està intervenint en la mancomunitat. I jo crec que, i a més, és una administració molt propera als ciutadans. Es parla també d'una necessitat d'identificació per part de la ciutadania del projecte del Bloc Compromís. Com pensen aconseguir aquest objectiu també, Pepa? Bé, jo crec que estem en un bon moment del nostre partit. És a dir, les persones s'han donat compte que els dos partits
el Partit Popular i el Partit Socialista, que a més estan demostrant al llarg del temps com han governat. La gent no vol això, és dir, a més estan pensant que si uns han propiciat la crisi, que si els altres estan agreujant-la. Jo crec que nosaltres des del Bloc Compromís estem donant una imatge de confiança, de renovació, La veritat és que la classe política en aquests moments està molt, molt desprestigiada, i nosaltres, això va ser també, jo crec que una de les nostres missions, és dir, aconseguir una altra vegada retornar la confiança amb la classe política, en els polítics. Jo crec que en aquest moment hi ha molta gent que pensa que els polítics no són una solució, sinó són realment part del problema, i això és el que realment hem de canviar, perquè els polítics tampoc poden ser uns mers gestors de serveis o de condicions. També la ideologia política, que implica realment funcionar d'una manera o d'una altra. Jo crec que això també és important, i és molt important aconseguir aquest tornar a la confiança de les persones en els polítics. Parla, Pepa, de regeneració democràtica. Dins d'aquesta regeneració podríem incloure també com a ferramenta aquestes llistes obertes, no? El seu partit com es posiciona en aquest sentit? Bé, nosaltres en el nostre partit no és un debat que encara hem iniciat. Però és necessari, no, Pepa? Sí, jo crec que el debat és necessari, sobretot perquè s'han de buscar noves fórmules. Estem mirant que aquestes fórmules que fins ara hem tingut no estan donant resultats, sobretot en èpoques de crisi, perquè quan no n'hi ha una crisi, les coses és molt fàcil que totes funcionen bé, però quan hi ha una crisi, allà s'han de buscar fórmules, s'ha de tindre imaginació, i un debat podria ser el de les llistes obertes. Però ja el dic, en aquest moment no és un tema que com a grup polític ja tinguem decidit. Acaba de, com bé sap, realitzar-se una vaga general el 14N. Exactament, quina és la posició del bloc front a la necessitat que apunten altres formacions com no, de lo que és aquest referèndum que d'alguna manera dona legitimitat, diuen, davant la política que està portant a terme el Partit Popular, que recordem són propostes que estan completament allunyades del que es va plantejar en la campanya electoral? Exactament. És que jo crec que aquesta idea de que les campanyes electorals i els programes electorals es fan per a incomplir-los, jo crec que no és una bona postura, no és una bona fórmula. I realment el Partit Popular va tindre una majoria absoluta a nivell de l'estat espanyol en un programa electoral que no ha complit absolutament res. Parlem que ha sigut una necessitat, un canvi en el sentit de que és necessari per polítiques europees. Ja és necessari, jo crec que n'hi ha altres alternatives, i això de que és necessari, segurament necessari per a les polítiques que ells volen portar, però no és perquè això siga la realitat. Clar, si una persona, un partit en base al seu programa electoral a aconseguir la confiança de la gent, però després aquest programa està incomplint-se totalment i està fent-se totalment el contrari, realment sí que faria falta una validació per part de la ciutadania de que realment aquestes postures que no són les que estaven compromeses en un principi realment és el que volen. Jo personalment crec que n'hi ha molta més gent que no està d'acord. Pot ser que, clar, sí, alguns estiguen d'acord en aquestes polítiques, però jo crec que la immensa majoria no està d'acord, perquè aquests retalls tan extrems el que porten és a una extrema pobresa que en fi, és tan evident, tots els problemes de moltes famílies que estan aturades, i ja no per entrar en un tema que està tan ara, desgraciadament, jo no diria de moda, però sí que d'actualitat, que és el tema dels desnonaments i les famílies que estan perdent les seues
les seues vivendes per no poder pagar una hipoteca. Parlem de política comunicativa, em referisc. Com està iniciant-se el blog en aquestes xarxes socials i la necessitat d'arribar a la gent jove que pareix que no, però només veuen l'actualitat, com aquell que diu, a través d'un iPhone o a través del mòbil? Bé, la veritat és que per a un partit com el nostre, en el que no tenim una gran incidència, diríem, en mitjans de comunicació, l'ús de les xarxes socials ha sigut tot un descobriment. Jo crec que a nivell de gent jove és cert el que estàs dient, és dir, que realment el que no apareix en la xarxa quasi és com si no existira. Bé, sense extremar molt el tema, jo crec que és un mitjà de coneixement, d'informació i fins i tot de debat important i que s'ha de tindre en compte i que per a nosaltres és molt important. I no sols per a la gent jove, és dir, n'hi ha molta gent també major que realment està, diríem, entrant en totes aquestes xarxes socials que també és important. O sigui, que no sols és la gent jove, que n'hi ha gent de mitjana edat, gent major, que també està... Però, Pepa, el blog Compromís està ja compta en aquestes xarxes socials, està completament desenvolupat, està política comunicativa a través de les noves tecnologies. Jo crec que sí. A més, jo crec que hem sigut, crec que som del partit i dels primers que hem utilitzat aquestes xarxes socials perquè ens ha obert molt de camp i molta... És dir, les nostres postures i la nostra informació pot arribar a moltes persones. D'una manera, de més, que per als partits és molt econòmica, clar. És dir, no n'hi ha despeses. Sempre n'hi ha que mirar la pela. Nosaltres sempre ho hem mirat, perquè serem dels pocs partits, el Bloc Compromís, que no tenim deutes en bancs, per campanyes electorals, ni res de tot això. I això realment és important per la independència que ens dona a l'hora de qualsevol cosa. Pepa, vostè, a més de secretària comarcal del Bloc, ha sigut alcaldessa, com no, de Rafael Cofer fa uns anys. Quina opinió li mereix com a exalcaldessa la gestió que està portant-se a terme en les principals ciutats de la comarca? Recordem, Gandia, governada pel Partit Popular, Oliva i Tavernes, una coalició entre el PSOE i el Bloc, i en el cas de Tavernes, un tripartit. Bé, evidentment les polítiques són molt diferents. Jo vull destacar les polítiques que els nostres companys estan portant en Oliva i en Tavernes. Per a nosaltres, des del Bloc Compromís, és molt important que dos de les tres ciutats grans de la comarca estiguen governades per el Bloc i sobretot a Tavernes, que porten més temps ja en el govern, perquè Oliva pràcticament fa pocs mesos, però en Tavernes ara, per exemple, estan portant a cap una campanya d'acostament als barris i de comptar en la ciutadania. Jo crec que això és el que precisament l'Ajuntament de Gandia no fa, és dir, comptar amb aquesta ciutadania. Estan fent coses, però el seu compte sense prendre opinió ni tan sols a la resta de la corporació. Jo crec que això és també una gran diferència, perquè, ja dic, no és sols gestionar. Un alcalde o un govern municipal no sols ha de gestionar, sinó que ha de saber també donar-li una ideologia, donar-li una part que, en aquest cas, és comptar amb la ciutadania. És a dir, aquesta ciutadania que el govern central de Madrid també està deixant de banda. És dir, li dona igual que facin vagues generals, ja ho han dit, que no havien de canviar ni un punt ni una coma. És dir, aquest despreci per la gent, per la ciutadania, jo crec que és precisament el contrari de lo que els governs del Bloc Compromís estan fent en els seus municipis. Reelecció de la seva persona com a secretària comarcal del Bloc Compromís en la Safor Valldigna. Amb vostè s'arribarà, recordem, a les pròximes eleccions municipals. Quines són les perspectives, Pepa, que tenen com a resultats en les pròximes votacions? Pues, les perspectives són bones. És dir, estem molt il·lusionats perquè realment el que ara tinguem en aquestes perspectives
no simplement... N'hi ha gent que diu que és que com els altres partits pues, estan a la baixa perquè no han convençut a la gent, pues, el bloc Compromís pot pujar. Jo crec que nosaltres no som això que diuen de a falta de bons estan estos, no. Si realment tenim bones perspectives és perquè al llarg de molts anys, perquè portem molts anys ja en la política, estem fent les coses bé. I jo crec que les persones estan reconeixent que estem fent les coses bé. Ara tenim una responsabilitat molt gran, perquè pensem que a nivell de Corts Valencianes, de Generalitat Valenciana, podem ser una força decisiva en el govern i això que ens obliga és realment a treballar molt, a estar molt pendent de la ciutadania. Jo crec que això és bàsic, és dir, escoltar a la gent, escoltar el que la gent demana i vol, i després intentar convèncer a la gent de que ha de retornar a tindre la confiança en els polítics i de que n'hi ha altres opcions de govern que no són les que el Partit Popular està portant-nos tant en la Generalitat Valenciana com a nivell de l'estat espanyol. Parlem de nou de la Mancomunitat, Pepa. Quina opinió li mereix aquesta situació econòmica que travessa en aquests moments la Mancomunitat per aquesta necessitat de subvencions que no arriben? Bé, jo crec que la situació de la Mancomunitat és la situació de moltes altres administracions, perquè també els ajuntaments estan patint aquesta falta de pagament i si no parlem dels ajuntaments, parlem de molts col·lectius i fins i tot serveis com poden ser les farmàcies que jo quan venia per ací pràcticament estan totes tancades. És a dir, tota aquesta sèrie d'impagaments en la Mancomunitat, al igual que en altres àmbits, està portant a unes situacions problemàtiques per el normal funcionament i també per el finançament de les nòmines dels treballadors. És a dir, jo crec que en aquest moment els tècnics estan treballant igual de bé. Últimament, la situació econòmica pareix que ha millorat una miqueta, però realment es necessita que sobretot es quedeu diners, que és en una major part la Generalitat Valenciana i després també l'Ajuntament de Gandia el que deu. Jo crec que això és, ja dic, però no voldria que pareixi que només és la Mancomunitat. La Mancomunitat dins de tota la resta d'entitats i serveis que també necessiten que la Generalitat Valenciana pague. Pepa, vostè és ja una veterana, com no, dins del bloc Compromís. Encara té il·lusions per liderar el projecte en la Safor Valldigna o comença ja a dir això als seus companys, allò de necessita un relleu que m'ajude en aquesta càrrega? Bé, jo ja també vull dir que en esta executiva comarcal o com es diu ara, que és la permanent del Consell Comarcal, jo no estic a soles, perquè evidentment si estiguera a soles crec que en tot no podria. Crec que hem conformat un equip de persones excel·lent en joventut, en experiència, en ganes, en il·lusió. Jo tinc il·lusió, sí, per supost que encara tinc il·lusió, si no, no estaria així, també ho dic, però si en algun moment flaquege, estic convençuda de que la resta de l'equip va a fer que això continuï. Este és un projecte il·lusionant, i quan hi ha un projecte il·lusionant que confies i que realment és el que tu desitges, la veritat és que la confiança, la il·lusió, la dedicació ve a soles. Queda Pepa per molts anys. Pepa, moltes gràcies per haver vingut ací, a esta casa, agrair-li la seva presència i, com no, desitjar-li també molta sort en esta nova etapa, en esta reelecció com a secretària comarcal. Moltes gràcies a vosaltres. Y a ustedes, muchas gracias y un saludo por seguir aquí en esta casa, en telesafor.com y en Radio Gandía Ser.